Hola! Què em sents? Em veus? No sé si ho saps, però Carnestoltes ha arribat. I com ha arribat, ens volem disfressar. Així que hem decidit fer un taller de manualitats amb coses que tenim per casa. I com veieu, jo porto un barret, porto unes ulleres i porto una flor. Doncs tot això és el que farem aquesta tarda. Ara de seguida començarem amb el barret. Ara que sabem ja que volem fer un barret, us explico tots els materials que necessitarem per fer-ho possible. Amb la qual començarem amb un plat de paper d'una mida suficientment grossa, un una mica més petit. Necessitarem també un foli de paper, un tros de paper, un llapis, cúter, tisores, un pincell i pintura. I en principi això és tot. Així que ara ens posem manos a l'obra. Molt bé, us explico. El primer que farem és decidir quin dibuix volem, quina decoració li volem fer al nostre barret. Per què? Perquè jo he fet un amb un trèvol, però també podríem fer un amb un cor o podríem fer diferents dibuixos. Llavors, el que farem és agafar aquest amb el cor i ho farem. Us explico com ho farem. Primer, tenim el plat que serà en el que farem la base i aquest plat més petit és el que podrem fer la rodona per després fer el dibuix. Amb la qual cosa, la rodona aquí, doblegarem per la meitat i sobre aquesta meitat farem el dibuix que volem. En aquest cas, com que és un cor, farem la meitat d'un cor. Retallarem i ja tindrem. El que és important quan fem aquest cor, que no arribem fins al final, perquè si no, no tindria prou base per subjectar-se. Seria el nostre cor, que una vegada el tenim posat amb el plat, dibuixem, comencem a dibuixar i l'únic que ens quedaria una vegada que l'hem dibuixat és retallar-lo. Ens serveix de plantilla. Aquest paper que hem fet seria la plantilla per tenir el nostre futur barret. Com veieu, és prou fàcil i ho hem procurat fer tot amb materials que teniu a casa, perquè aquests dies ens trobem que de vegades les botigues no estan obertes, però bueno, encara que sigui d'alguna festa d'aniversari anterior, segur que tots tenim algun plat de paper per casa. És important que sigui de paper, perquè hem comprovat que amb el de plàstic no té la flexibilitat que té el de paper. D'acord? Veieu? Ara el tenim dibuixat. Doncs el que faríem és per començar amb el cúter. Atents si sou petits, perquè si sou petits, al començar aquest, millor que us ho faci algú de la família una mica més grandet, perquè no us talleu amb el cúter, que pot passar. I veieu, començaríem a retallar, aniríem retallant i txatxan! Ja el tenim retallat. Veieu com queda? Què fem? Quan ja tinguem el plat preparat, tenim diverses opcions. Jo he escollit l'opció de pintar, però realment, si us agrada i teniu papers a casa, papers de colors, també és una molt bona opció decorar-lo amb papers de colors, amb cola i decorar-lo. Però jo he agafat l'opció de pintar-ho. Veieu? És una bona opció si us agrada tenir-ho decorat
i teniu les pintures a casa. Que no teniu pintures? Doncs no us preocupeu. El que feu és agafeu papers, segurament si sou d'aquests que us agrada molt la purpurina, li podeu posar purpurina, decorar-lo de 50.000 maneres. Però veieu, és prou fàcil i amb materials que jo crec que gairebé tots teniu a casa, que podreu fer-ho tranquil·lament. Doncs, nois i noies, aquí tenim el barret acabat. No me'l poso al cap perquè està una mica mullat encara, però sí que podeu veure el resultat final, el maco que ha quedat. Doncs anem cap a la flor i per fer la flor us explico primer de tot els materials que necessitem. Necessitem un got de plàstic important. Així com la flor sí que us he dit que havia de ser cartró, aquí és important que sigui plàstic perquè tingui la flexibilitat. Necessitem pintura, si tenim el got que sigui transparent i li volem donar color, i el que sí que necessitarem serà limpiapipes, dos de cada color estaria perfecte per poder fer-lo. Llavors us explico. Una vegada que tenim els materials, primer pas, si volem donar-li color, pintarem el got. Hem de tenir en compte que si ho fem amb aquest tipus de pintura, amb tèmpera, triga una miqueta a assecar-se. Però, veieu, podem anar pintant. Si ho volem fer un dia, pensem en pintar-ho el dia anterior i llavors ja està, ja estarà ben sec. Ara us ensenyaré com quedaria el got una vegada que estigui pintat i sec. Aquí el teniu, d'acord? Doncs ja veureu que senzill que és fer aquesta flor. Primer, agafem un got i hem de tallar-lo, fer 4 talls. Mireu. Un tall, ens anem a buscar la meitat i fem un altre tall. I ara tenim 2 meitats. Què fem? Aquestes 2 meitats tornem a tallar. També per la meitat. D'acord? I fem el mateix. Ara tenim el got en 4 parts. Què hem de fer? Cada part l'hem de fer 3 talls. Tenim el got tallat al final per 12 parts, perquè si fem les multiplicacions, 4 per 3, 12. Perfecte. Doncs aquí ho tenim. Important aquest pas. Agafem un i el portarem fins la part del final del següent. I així anem fent, veieu? I es va formant la flor en un moment. Veieu que maca que està quedant. I queda la flor com la que jo tinc, O sigui que, veieu que fàcil? Fàcil i ràpid. Doncs ara que ja tenim la flor feta, el que volem és posar-li una tija. I per això què fem? Passarem per aquí, a baix, amb aquests 2. A veure si ho podeu veure bé com ho faig. Això el que farem serà la base per després poder enganxar la tija. Amb aquest, veieu? I què farem? Amb aquests que tenim aquí, a veure si ho podeu veure bé, amb aquests enganxarem veieu? I amb això farem tija i fulles. Podem anar enrotllant amb aquests i com que els limpiapipes tenen un filferro per dins, es pot donar la forma que vulguem. Llavors fem aquest i aquí podem fer una altra fulla. Després és una mica el que més us agradi. Podeu deixar-lo més suelto així o podem doblegar-lo i enrotllar-lo. Això ja dependrà una mica del vostre estil. I aquí què tindríem? 2 flors. Bueno, que me estoy poniendo nerviosa. Ja tenim la flor, ja tenim el barret i ara queda les ulleres. Aquestes ulleres fantàstiques que la veritat no és que vegis gaire amb elles,
però són molt boniques, com ho podeu veure. Així que anem per les ulleres. I què necessitem per fer les ulleres? Per unes com les meves necessitaríem aquest suport dels iogurts. Si ets més petit i et quedarien unes ulleres molt grans, doncs també ho podries fer amb la base d'un got de plàstic. Necessitem suport i necessitem també els limpiapipes, aquests limpiapipes meravellosos que ens van bé per gairebé tot. Necessitem tisores per poder retallar, necessitem alguna eina per poder fer uns foradets. Jo he utilitzat aquesta, però si sou petits i els papes tenen un ganivet molt afilat, doncs amb això també podríem fer el forat, o amb un cúter, però sempre els papes, d'acord? Doncs comencem. Mireu, començo a tallar Mira, ja tenim un, d'acord? Doncs ara us ensenyaré. Retallaríem un següent i què faríem? Fer un petit forat, que faríem un en aquesta part i un altre aquí. Bueno, ja ho veieu, ja tenim una. I una vegada que tenim fetes les dues, que tenim ja retallats, passem a la fase 2. Decidim què volem fer. Avui sembla que ens toca una mica Barça, així que farem. Primer, cada part de la ullera el que farem és posar-li les patilles. Veieu que fàcil que és. Podem fer. Dobleguem, busquem el foradet i ho posem. Veieu? I amb això, a mi m'agrada anar una mica enrotllant, perquè amb això el que fas és donar-li una mica més de rigidesa, i que no se'ns caigui. I encara podem fer una tercera. Doncs mireu, ara ja estem acabant i el que farem és, depenent de la nostra llargada, de la nostra mida de cara, doncs li farem la forma perquè ens agafi bé a les orelles i ja tenim les dues. La següent que hem de fer és unir aquestes ulleres. Agafarem amb un que agafem la meitat, tenim suficient, i ens anem a l'altre forat que tenim aquí i unirem les dues. Aquí també ho deixarem amb una mida, depenent de lo gran que tinguem, si són més grans o més petits, deixarem més o menys distància. I podem fer, tallem el que sobra i ja ho tenim. I ara, com que som molt de portar coses guarnides, doncs anem a decorar les ulleres. A veure si es veu bé. Passem per aquí i la passem per aquí perquè ens agafi bé. Aquest és bàsicament de decoració. Llavors podem enrotllar-la i ens queda. Veieu com ens està quedant? Doncs ara anem a fer l'altra. Ja estem acabant de decorar i, com veieu, ja tenim les ulleres acabades. La veritat és que veig de conya, amb aquestes ulleres, fins i tot. Doncs, amb les ulleres, el barret i la flor, això ja ho tenim acabat. I volem que us feu fotos i ens les envieu a festes@arenysdemar.cat. Us esperem a vosaltres i a les vostres fotos. Fins aviat!